que té la Fira de Tàrrega al nivell d'apropar tanta gent. Els carrers estaven plens de gent, hi havia espectacles tant al carrer com també en zones interiors, però que aquests espais també s'omplien. I això fa que arribi com a l'abast de molta part de la població i dels públics que assisteixen aquí, el ser al carrer i el poder accedir-hi tothom, i també crea sinergies a nous públics i nous espectadors que potser fins a aquell moment no havien vist algun format o no acostumen a veure arts escèniques. Muchas de las piezas estrenan aquí y eso me parece muy interesante, que siento que se le da la oportunidad a las nuevas compañías y no sé, bueno, estas son las diferencias principales que he encontrado en este festival. Quan vas pel carrer i així veus molta gent de molts llocs del món diferents i molts programadors que venen de molt lluny també, no? Sí, també penso que els Punt Off també és una diferència molt gran entre el festival i la fira, perquè fa que vagis on vagis sempre hi ha actuacions inclús fora de la programació i crea aquest ambient, crec que és molt diferencial. La diferència que hem trobat de la Fira Tàrrega en comparació amb els altres festivals que hem anat és que el fet de ser fira, com que l'hem notat que és més propera a nosaltres, no? I a l'espectador, i a banda també el que hem sentit sobretot aquí a Tàrrega és que hi ha moltíssima gent, o sigui, és com molt massiu, es nota que és un festival no, es nota que és una fira que és molt coneguda. I també una mica que és bastant més gran com a festival a tots els nivells, també perquè no només en afluència de públic, sinó també de les propostes que s'hi programen, hi ha moltes internacionals també, hi ha públic internacional i bé, això, que és bastant més gran respecte als altres festivals que hem vist. Exacte. A Martorell, que és d'on venim nosaltres, no hi ha un festival en si, però sí que hi ha diferents propostes escèniques al llarg de l'any. I la nostra, la que més ens agrada, la més interessant, que es diu Escenaris Secrets, que el nom ja t'ho revela tot. Tu agafes l'entrada i el mateix dia que hi ha la funció et citen a un lloc i et trobes amb el que et trobes. I veiem això com una oportunitat de nosaltres incloure aquí una idea o una proposta o una... Sí, porque te da un abanico de posibilidades, no es... La gente va con la mente abierta a encontrarse cualquier cosa y es una forma de poder programar algo que nos interesa a nosotros sin cerrarnos. Exacte, no estem limitats a una temàtica única de festival. Sí. I respecte a programar, bé, encara ho hem de parlar, però en general ens sembla molt atractiu companyies que treballen amb col·lectius a la mateixa ciutat, perquè llavors crees un públic que està molt involucrat, o també companyies emergents per donar suport i espai als joves, que és una cosa que a tot arreu cal, i descobrint encara. I també el fet això que programar una obra que també treballi amb el públic també et permet una mica fer una obra més única, que només passa en aquell lloc i només amb aquella gent, i és una mica específic. Tens un impacte molt més profund que no simplement anar allà, fer l'obra i marxar. En el cas del Convent de les Arts, és un espai que és molt complex i té molta història, llavors els espais interiors que té es poden potenciar molt i de fet es fan moltes obres a l'interior, però també és interessant a l'espai exterior, al voltant del Convent de les Arts, i jo proposaria obres també més de carrer que aproximessin també la població, o sigui, el centre, el nucli del poble, amb el convent, que queda una mica més allunyat, per veure què. Jo al Teatre d'Olot, al Sismògraf, de moment estic rumiant, però crec que voldria fer alguna cosa molt pròxim, també potser a crear nous públics i, com han dit algunes companyes, emergent i potenciar noves companyies que s'estan fent pas i obrint en el mercat de les arts escèniques. Hem estat parlant i nosaltres tenim ganes de programar alguna cosa que sigui emergent i sobretot també tenim ganes de programar alguna que sigui del nostre territori, alguna companyia que estigui començant, poder-li donar l'oportunitat de que estreni alguna cosa o presenti alguna cosa a l'Ateneu.